donar-vos les gràcies de nou per la vostra implicació i per la vostra participació i perquè habitualment sempre responeu a gairebé tot el que demanem i felicitar-vos també perquè eh, si això tira endavant és per tots vosaltres, eh, és per tots els que heu participat, que ja sou molts els diferents grups de treball i tots els que heu ajudat a elaborar els 11 o 12 programes que ara mateix tenim només després de donar-vos les gràcies a eh, la, us presento la, Jam, la Gemma i la Tània que formen part del grup de treball que estem treballant actualment al programa d'educació eh, per la preparació de la vida amb llibertat i que us explicaran de què va el programa. El programa eh, pensem que el podrem presentar a la jornada de l'any 2016 i després eh, us seguirem demanant col·laboració i ajuda perquè gràcies als, a les 200 respostes que, vam, que ens veu fer arribar dels interns, dels diferents centres, eh, la veritat és que hem canviat eh, l'orientació del programa. Elles us expliquen com va. Gràcies. Eh, fa un temps vaig llegir un article que bueno, jo crec que venia molt al cas del tema que parlarem a continuació. Deia la periodista Mercedes de la Rosa en un article que va escriure per al País que quan un pres surt de la presó després d'haver complert la seva condemna, inicia un procés de reinserció pel qual moltes vegades ni la societat ni ell estan preparats. Quan algú entra a presó es produeix un procés de desestructuració que afecta moltes àrees de la seva vida. Ruptura amb el món exterior, desarralament social, desidentificació personal, la desvinculació amb la família, l'adaptació al medi penitenciari com a referent i estil de vida... Existeixen molts estudis que han volgut donar llum a tots aquells aspectes i mecanismes que intervenen en la transició entre la pressió i la vida en llibertat. Tots aquests estudis coincideixen en que hi ha una sèrie d'elements que poden ajudar i afavorir aquest pas entre dos mons tan diferents per assolir l'èxit i l'estabilitat. Si tornem a l'article del que us parlava, aquesta periodista feia menció a que el fet de tenir una família que els esperi, o bé tenir una parella que els doni recolzament, o inclús el fet de trobar una feina que més o menys els agradi, són factors que es poden protegir. En l'imaginari de totes aquelles persones que tenim a presons, existeix el fet de que ells pensen que quan surtin la seva vida en llibertat serà molt millor, molt millor inclús de la que van deixar fora. I moltes vegades tenen una visió massa optimista. Altres també, quan van entrar a presó, van deixar fora una societat o un mar socioeconòmic que res té a veure amb el que tenim actualment i que en aquell moment absorbia molta gent molt poc qualificada, amb molt poca formació. La transició de la presó a la comunitat, bueno, també he de dir que en aquell moment, o sigui, en el moment en què aquestes persones entren, el fet que ells ho vegin de manera tan optimista és també un mecanisme de defensa per poder sobreviure al temps que estaran allà dintre. La transició, com dèiem, de la presó a la, a la comunitat és sens dubte el pas més difícil al que s'ha d'enfrontar una persona en el seu camí de retorn a la societat. I és el pas més difícil perquè molts cops s'han d'enfrontar una realitat per la que no estan preparats i que ni de bon tros és com la, en la que imaginaven. El seu projecte de vida, doncs, comença a desestructurar-se, a trencar-se i veuen que no encaixa. D'aquí neix la idea d'elaborar un nou programa per preparar les persones que surten de presó, i amb el que puguem anticipar-nos a totes aquelles problemàtiques amb les que es pugui trobar aquesta persona i reconciliar doncs, el seu projecte vital amb la realitat que es trobaran finalment. Que pugui proveir-los durant tot el procés d'internament de les eines i els recursos necessaris per tal d'ajudar-los a assolir les seves metes. I aquest procés es pot entendre només partint de la base de les pròpies expectatives de futur de la persona, de les barreres socials que imaginen que tindran i de les barreres socials i personals reals que tenen del recolzament amb el que compten, de la possibilitat o no de trobar una bona feina, de tenir vincles afectius estables, de comptar amb lligams positius i valors prosocials a la seva vida, de poder participar en activitats socials i amb les que puguin adquirir un compromís, de poder demostrar que compten amb una formació adaptada al mercat laboral, de poder comptar amb estratègies que es permetin desenvolupar habilitats socials i comunicatives, d'estar vinculats a aquells recursos sociosanitaris que millorin les seves condicions de vida. Bé, un camí difícil, eh? Com us deia abans, hi ha molts estudis i jo quan vaig preparar-me una mica per lo que avui us explicaria vaig descobrir que n'hi havia molts d'estudis que parlaven de com la persona s'ha d'enfrontar amb aquest pas de la vida tancada a la vida en llibertat. Però m'agradaria fer només esment a la síntesi que crec que resumeix totes les altres investigacions que s'han fet de Ward amb Brown, que van dur a terme el 2004. Aquesta investigació deia, de manera molt breu, que el millor camí per reduir les tasses de reincidència delictiva és la d'equiparar els subjectes amb les eines que necessiten per viure vides més satisfactòries. Em va agradar molt perquè crec que d'això tractaria el nostre programa, d'equiparar i de donar aquestes eines. Per últim, m'agradaria llegir-vos, eh, que crec que ve molt bé el cas, un exemple d'un relat que va fer una noia que estava a presó Eh, que explica una mica, eh, és un exemple molt, molt clar del que us estava explicant. Intentaré resumir-ho molt perquè sé que tenim molt poquet temps. Aquesta noia va entrar amb 23 anys, eh, la van fer fora de casa, va començar a tenir problemes eh, amb les drogues i diu, Heroína, cocaína y dinero y el pánico de estar de mono solo te pueden llevar a tres sitios. Al hospital, con una sobredosis o una puñalada, a la cárcel, en mi caso fue la mejor opción, y en el peor de los casos al cementerio. Al llegar al módulo lo primero que hice fue comprar tabaco. Luego busqué a alguien que me vendiera algo de caballo para quitarme el mono. Y por último llamé a mi familia llorando a moco tendido pidiendo ayuda. Estaba muy asustada. Yo no quería estar en la cárcel, solo quería que me sacaran de allí. Mi adaptación si es que realmente la hubo, a la vida taleguera pasó por varias fases. Me junté con las veteranas para, aprender a hacer para aprenderme a hacer respetar, creo que podía llamarse instinto de supervivencia, pero también porque ellas eran las que sabían cómo pillar algo. Mi primera colaboración con instituciones penitenciarias fue la de limpiar cristales, lo cual me costaba un auténtico esfuerzo por lo dolorido que tenía el cuerpo por el mono. En esas semanas que estaba limpiando cristales me empecé a sentar con una señora, muy educada ella, y me enseñó a hacer punto de cruz. Cambié la plata y el mechero por la aguja e hilo. Menudo un ganchón pillo con el punto de cruz. Tanto es así que cuando pasaba el recuento, yo ya estaba vestida y sentada en la cama con mi nueva droga. A esta fase yo la llamaría la de toma de contacto. En la siguiente fase fue cuando me di cuenta de que la vida en el módulo, todo el día encerrada desgastando el hormigón del patio y estando más expuesta a broncas, no era lo que yo quería. Así que empecé a buscar más cosas que hacer para evitar la vida de patio. Hice un cursillo de esteticien, por lo menos era algo entretenido y podía hablar con alguien ajeno al entorno taleguero. Dejé de limpiar cristales para pasar a limpiar el comedor, lo cual me duró más bien poco porque me metieron en el office. Además, me metí en el taller de manualidades. E hice un curso de informática básica. Eso, es lo que, eso, eso de que hubiese un aula donde poder aprender a manejar las herramientas informáticas que luego me ayudaría a encontrar trabajo me pareció genial. Aparte de todo lo que he dicho anteriormente, me matriculé en la Escuela Oficial de Idiomas. De pronto me había vuelto hiperactiva e intentaba evitar estar en el módulo lo más posible. A lo largo de esta fase yo recibía las visitas de mi familia y del abogado. Me repetían incesantemente que debería de buscar algún recurso que me ayudara a desengancharme de la droga. Mi familia alegaba que era la mejor oportunidad para mí y la única posibilidad real de superar mi adicción. Qué pesados estaban, por Dios. Llegué a prohibirles que volvieran a mencionarme nada sobre el maldito tema incluso amenazándoles con levantarme y marcharme del vis a vis. Eso solo lo puedes hacer cuando sientes de verdad que es lo que necesitas, que eso es lo que te hace falta para salir del pozo sin fondo en el que estás metido. No pasó mucho tiempo antes de que empezase a preguntarles a otras compañeras del módulo que cómo funcionaba todo aquello de la comunidad terapéutica. Yo seguía dudando si realmente necesitaba ayuda para salir de las drogas y rehacer mi vida, pero un buen día me levanté y tomé la decisión de ingresar en esta comunidad terapéutica. Cuando yo llegué a la comunidad seguía con mi escudo puesto y con mucho orgullo y cabezonería. Aún sigo siendo orgullosa y cabezota, pero intento utilizar estas facetas de mi personalidad de forma positiva. Desde ese día hasta el día de hoy he evolucionado como persona y he procurado que todas las experiencias vividas me sirvan de algo. La burbuja que son la cárcel y la comunidad, y digo burbuja porque eso es lo que son realmente. Cuando estás en la cárcel estás aislado del mundo. Es ese mundo que supuestamente es la vida normal, la que conocemos todos. Tu familia sigue viniendo a visitarte, pero ellos también intentan protegerte de todo aquello que pueda hacerte daño. El problema se presenta cuando te toca salir de aquella burbuja. Mira que yo estaba deseando salir de allí y finalmente me llegó mi primer permiso, que además coincidió que era para Navidad. Vaya chasco, qué mal lo pasé. Solo quería volver a la cárcel y esconderme allí para siempre. Evidentemente, después de ese primer permiso vinieron muchos más y cada vez me costaba más volver a la cárcel. Llegas a adaptarte a la cárcel. Así que, ¿cómo no vas a hacerlo cuando estás en la calle? Creo que muchos de los que se quedan por el camino es o bien porque se confían y acaban metiendo la pata o porque no son capaces de asumir responsabilidades. Mi vida ha cambiado muchísimo, no tiene punto de comparación con lo vivido antes de entrar en la cárcel. Y no es cuestión de suerte, la suerte la buscas tú con tu esfuerzo y luchando cada día. Yo me considero una luchadora nata y me había planteado unos objetivos que voy consiguiendo poco a poco. Hoy en día tengo pareja, vivimos juntos desde hace tres años y me siento comprendida y muy querida por él. Tengo un buen trabajo y además estoy estudiando una carrera con la que estoy disfrutando y me produce una gran satisfacción personal. Pero no es todo tan bonito como pueda parecer, porque la vida fuera de la cárcel también es difícil, pero lo importante es saber enfrentarte a los problemas y no huir de las responsabilidades. Cuando me ofrecieron la oportunidad de escribir este artículo, acepté, porque mi mayor ilusión sería la de que sirviese a alguien. que haya estado o esté en una situación parecida a la mía. Bé, espero que us hagi servit també a vosaltres. Gràcies, Emma. Es coneixeu, Carlos, com el de la Raquel. I igual com nosaltres, també sabeu que no són la majoria de casos. I us haureu preguntat per què. Amb la quantitat de programes, activitats, eines de diagnosi que posem a l'abast i amb la qualitat de les que són, què és el que passa? Arran d'aquestes inquietuds, tant professionals com de medi tancat com de medi obert, ens hem plantejat. Si busques resultats diferents, no facis sempre el mateix. I per això comencem una revisió de la nostra feina. En la recerca de com afrontem la motivació de canvi dels interns i les internes perquè agafin el control del seu procés personal i els puguem acompanyar i orientar en el treball d'aconseguir uns objectius comuns. L'experiència portada de, a la COP dels companys i companyes de medi obert ens hem adonat que els interns i les internes en arribar a medi obert tenen expectatives poc realistes respecte a la família. La majoria pensa que res no ha canviat, que els esperen amb els braços oberts i que el seu paper i rol a la família serà el mateix de quan van entrar a presó. També tenen expectatives poc realistes respecte al món laboral. Segurament us sonarà que la majoria asseguren que li faran un contracte, el seu excap, un amic, etc. I al final no s'acaba concretant res. En el moment de la recerca laboral també s'enfronten a la poca formació laboral i acadèmica, a baix nivell de català, a baix nivell de comprensió lectora i conversa, i moltes vegades manca d'acreditació laboral. També hi ha una manca de previsió de temps d'oci. Segurament heu sentit a la pregunta de què faràs durant el permís a les hores lliures, tothom respon estar amb la família i amb els amics. I aquest aterratge a la realitat els provoca sovint molta frustració i sentiment de fracàs i a vegades desig de retorn a medi tancat, manifestat o no, per part dels companys i companyes de Medi Tancat, en molts casos tenim pocs coneixements dels processos de medi obert i algunes vegades l'itinerari es redueix a la consecució del permís i no del, de la vida en llibertat. Creiem en la seguretat i en la convicció que els interns i les internes afronten el medi obert, el desitja de que tot anirà bé, que serà millor, el mecanisme de defensa del que parlava la Gemma abans. Per mesurar aquestes inquietuds, des de la COP es va elaborar una enquesta anònima i voluntària per passar als interns de tots els centres possibles del territori. La hipòtesi inicial era la detecció de necessitats, detectar quins eren els factors que favorien la reinserció i quins eren els factors de risc. Vam estructurar l'enquesta en aquests següents blocs, situació penal i penitenciària, documentació i tràmits, situació familiar i comunicacions, món laboral i formació, expectatives, formació acadèmica formal i no formal, tecnologies de la informació i de la comunicació, previsió de què faran en un permís, organització del temps de lleure, aficions, coneixement de la xarxa de recursos comunitaris i usos d'aquesta i coneixement dels mecanismes de participació comunitària. Volem agrair des de la COP l'esforç i el temps dedicat generosament a tots els companys i companyes que han col·laborat passant les enquestes als seus centres. Companys i companyes de 1, Brians 2, Lledoners, Puig de les Basses, Ponent i Quatre Camins. Gràcies a la vostra implicació hem aconseguit a la vora de 200 enquestes. Els resultats de l'enquesta no responien a la nostra hipòtesi inicial, però ens han aportat dades molt interessants per on començar a planificar el programa. Hem detectat greus problemes de comprensió lectora. Tots responien a tot, però les respostes eren completament alienes a la pregunta. Us comento alguns exemples. A la pregunta de si estàs en medi obert, respon quina és la relació que manté la teva família de nou persones que prèviament havien respost que estaven en medi obert, la resposta final ha de 196, és a dir, la totalitat d'encastats. A la pregunta de si has treballat a dins a presó de què, algunes de les respostes eren a SEAT, en un molino de Segovia, de transportista, de vigilant de seguretat a municipis, de fontanero a Marruecos, servici d'equipatge de en el Port de Barcelona. Si sí, és el que van a malaurar l'enquesta en català, i segurament aquest és un factor distorsionador en la comprensió, però realment hem detectat dificultats serioses en la comprensió lectora. Hi ha una manca d'adequació a la realitat i falses creences del tipus. No necessito formació, la família m'acollirà, trobaré feina segur. Us comento algunes dades gairebé un 40% no ha fet cap formació a dins de presó. I en canvi, a la pregunta, creus que necessites alguna formació abans de sortir, la majoria respon que sí. El 84% creu que té possibilitats reals de trobar feina. Davant la qüestió de quins recursos laborals coneixes, el 61% coneix les ETT, el 14% el CP i el 70% recursos d'internet. Però en canvi, a la pregunta de quines xarxes socials coneixes, el 87% coneix Facebook i el 13% LinkedIn. Observem que les expectatives de futur són irreals i extraoptimistes. També hem detectat una manca de coneixement del concepte oci i manca de planificació del temps de lleure de manera saludable psicosocialment. La majoria responen com a activitats d'oci, esports col·lectius individuals, diversos tipus de joc, playstation, cartes... I fins i tot algú considera temps d'oci delinquir i el botellón. Altres dades interessants són que davant de la pregunta de quins recursos personals creus que t'ajudaran més un cop estiguis en el procés de medi obert, el 80% respon la confiança en mi mateix. El 58% competències per a l'adaptació al canvi. El 55% capacitat per fer front a situacions estressants. I el 49% coneix els diferents recursos, socials, laborals, formatius, d'oci, etc. Després d'aquesta anàlisi i de l'exercici d'autorevisió de la feina desenvolupada durant els darrers anys, ens hem proposat l'elaboració d'un programa de preparació per a la vida en llibertat. Volem fer un programa transversal que puguem fer servir per blocs en funció de les necessitats de cada grup i en qualsevol moment de la condemna. Els objectius que persegueix el programa són fomentar i motivar la responsabilitat sobre el propi procés vital dels interns i les internes, afavorir la consecució d'un sentit de vida i la recuperació d'una identitat constructiva, afavorir l'autoconeixement, quines habilitats i quines mancances reals disposo i quin és l'objectiu on vull arribar i quines són les passes que he de donar per arribar-hi partint de la pròpia realitat, tolerància a la frustració, adaptació al sistema familiar, social, laboral, no habituat a la presència de l'intern. Treballar per afavorir l'autonomia, l'empoderament, el sentit crític i la responsabilitat vital i social dels interns i les internes i vinculació a xarxes socials externes saludables que afavoreixin la reinserció. Partim d'unes paraules clau que són compromís, responsabilitat, constància, presa de decisions i empoderament. El programa l'hem estructurat en diferents blocs i tots ells disposaran de la mateixa estructura, definició, objectius, contingut i fitxes d'activitats. Pel que fa a les eines que volem utilitzar, partim de simulació de situacions reals possibles, familiars, socials, laborals, sortides programades, permisos, ampla de treball, diari de permisos, preparació del permís amb la família, treball col·laboratiu amb altres professionals, treballadors socials, insectors del CIRE, juristes, psicòlegs, monitors TIC, convidar professionals externs, empresaris, personal del SOC, de l'Ajuntament, d'altres entitats, intercanvi d'experiències entre interns i professionals de medi obert i interns i professionals de medi tancat. Bé, des de la COP creiem que és una proposta engrescadora i us animem a portar-li la vostra experiència i coneixement. Moltes gràcies per escoltar-me i us passo a la Susana. Bé, només dir-vos que eh, aquest any, aquest proper any, eh, canviarem les maneres de treballar, creiem que ens hem d'adaptar. Uh, tenim certes limitacions a l'hora de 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 treballar, de trobar-nos. Llavors, eh, uh, creiem que la millor manera serà eh uh, eh uh, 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 dividirem per centres perquè es puguin treballar els diferents blocs de del programa a diferents centres i aprofitaríem les presencials per posar els els uh, en comú la feina feta. Uh, com sabeu que ens hem aficionat molt als qüestionaris online últimament, us passarem la proposta per veure qui eh, es vol sumar tenint en compte que no hi haurà desplaçaments a Barcelona, que serà el mateix lloc de feina, eh, esperem alguna facilitat per tenir-ho, així aprofito, i, eh, i llavors eh, les presencials que tenim, això hi hauria el representant de cada centre. Quan passem la proposta, eh, us passarem també els referents que ja estan treballant en el, en el grup, perquè us poseu en contacte amb ells eh, i, us, i us assumeu. Animeu-vos, creiem que serà un bon programa i i bueno, com sempre contem amb la vostra col·laboració. Ara us deixo perquè ja anem malament amb, amb Miquel de Paladella.